i Ramon Folch es queda sense jugar a la primera divisió. El passat mes de juliol, el reusenc va ascendir a l'Elche, a la màxima categoria del futbol espanyol, i ahir, en el darrer dia del mercat de fitxatges, el conjunt il·licità el va cedir al Club Deportivo Tenerife de la segona divisió. Tot i això, Folch va poder debutar en un partit contra l'Eibar. Qui tampoc podrà jugar a la Liga és David Querol, que tornava al Càdiz després de la seva cessió a l'Albacete durant la segona part de la temporada passada. I ahir també va rescindir el seu contracte amb el conjunt gadità i encara no té equip.